Benvinguts i benvingudes a La Foc Lent, un espai de conversa de Nexe Nacional on abordem debats que creiem que requereixen de converses pausades per abordar tota la seva complexitat. A l'edició d'avui parlem de l'ús del català entre persones migrades, la seva identificació amb la catalanitat i amb l'independentisme d'esquerres i com es viu tot això en primera persona. El fet de migrar a un país ocupat nacionalment amb una cultura i una llengua minoritzades. Conscients de la diversitat que existeix en aquesta conversa, parlarem en concret amb dues persones amb vivències diferents, però amb qui creiem compartir una visió similar, amb l'objectiu d'entendre millor la vivència i afinar les eines del nacionalisme d'esquerres vers aquesta qüestió. Benvinguts a Antonio Suárez i Dani Herrera. Quan vau venir a Catalunya i per què? I com vau aprendre català i per què l'utilitzeu en el dia a dia? Qui vulgui, endavant. Bueno, moltes preguntes. Bueno, si vols, començo jo. Jo soc de Colòmbia. Vaig venir a Catalunya l'any 2007, o sigui, ja fa 18 anys. Tenia 7 anyets i... Per què vaig venir? Doncs perquè la meva mare considerava que tindria millors oportunitats en aquest país, així que vam venir jo, ella i ma germana, i vam anar a parar a Vic, a Osona. I vaig aprendre català a l'escola Guillem de Montrodon. Jo estava a segon de primària i allà anava a l'aula d'acollida, no sé, quants cops a la setmana, i també combinava classes amb la resta de nens de l'escola, i és l'única forma que jo trobo que vaig poder aprendre català, crec que en un any. Jo ja estava... L'any següent jo estava fent les classes normals amb tothom i feia la meva vida d'amics en català, amb alguns encara en castellà, fins molts anys més endavant que vaig fer el canvi de llengua amb ells, però gràcies a les professores d'aquell col·le i podria dir que tots els col·les de Vic que fan una tasca immensa per aconseguir aquesta integració. Per tant, així va ser. Val, després parlarem més en profunditat sobre l'escola, no? I el paper de l'escola en la integració de les persones migrades, i en concret també et volia preguntar per què ara utilitzes el català en el teu dia a dia. Et responc ara mateix? Sí. Doncs perquè vaig caure en compte que això era una llengua minoritzada, que tantes lluites que estava jo interessat, d'antifeixista, de moltes coses diferents en el món. Ostres, aquí a Catalunya tenim una cosa molt important, que és el conflicte nacional i el conflicte lingüístic que hi ha a partir de la imposició del castellà. I jo vaig caure en que tinc un privilegi, que és que sóc la persona que ve aquí parlant castellà. No tenia ni idea que existia aquest privilegi fins que surto de Vic, vaig a Barcelona i veig que el català no... Sembla que et mirin malament o que sigui algo estrany, i jo pensant, però si sóc a Catalunya i he après català, perquè ara sembla que és una cosa estranya o fins i tot dolenta. I és quan se'm genera aquesta consciència lingüística de cop, i jo ja parlava català en tots els meus àmbits de la vida, realment. Però això de canviar de llengua potser ho feia quan era més petit, i dansar vaig agafar consciència l'any 2017, 18, que començo ja a estar aquí a la universitat i tot. És quan dic, ostres, si no fem un canvi de pensament, seria hipòcrita de part meva si no poso el meu gra de sorra en aquesta lluita, que és de les més importants en aquest país. Vale. I en el teu cas, Toño, vas venir fa 3 anys. Explica'ns, si vols, la teva experiència i també per què utilitzes el català en el teu dia a dia. Perdó. Doncs jo vaig arribar al 2022, a l'abril del 2022, faré 4 anys ja l'any que ve, i més o menys jo crec que cap als 3 mesos quan portava aquí, bueno, clar, el meu entorn va ser molt català, o sigui, la majoria de la gent que jo vaig conèixer parlava català, i clar, quan jo vaig arribar em van intentar canviar una mica la llengua, no? Clar, per adaptar-me una mica més, què sé jo. Però clar, amb el temps jo els vaig demanar això, que si em podien parlar en català sí o sí, perquè si no mai podria aprendre. La cosa és que ja amb els mesos, més o menys 3 mesos, podia ja tenir una conversa no fluida, o sigui, podia entendre-ho i podia tenir una conversa en plan, la típica, no? Què tal, com va? I així, quan m'explicaven les coses no m'enterava de res a vegades, però era divertit, era com part de la meva intenció per aprendre, no? I res, va arribar al moment en el que, clar, o era jo el que tenia que intentar parlar més o mai ho faria. Llavors, amb la gent ja m'acostava, preguntava, i les dubtes que jo tenia amb el català, doncs, me les podien resoldre. I això, bueno, hi ha molta gent que
que es queixa de que et corregeixen, de que no és fàcil parlar amb una persona catalana i coses així. Jo crec que al moment que una persona et corregeix és el més important del dia al dia, perquè si no, és que jo crec que mai arribaràs al punt de poder aprendre de la millor manera, diguéssim. I res, jo ho estic tractant de fer habitual, poder parlar català habitualment, que fins i tot amb la meva família de Mèxic, quan tinc trucades i així, a vegades em surten coses en català. I és graciós perquè no s'enteren tampoc. Però bueno, ho saben. Més o menys, la meva mare ja va com ahir, mínim ja em diu bon dia, saps? I és... sí, clar, és bonic. I res, o sigui, tracto d'habituar-ho, però sí és veritat que és complicat, i més a la feina que jo tinc, que és, clar, l'hostaleria davant de cara de públic, és complicat, però, bueno, es fa l'esforç. I, clar, ahir és on ve la lluita que jo faig, no? Si jo vinc de fora, no? Clar, que jo porto aquí gairebé 4 anys i estic fent un esforç, doncs em cau malament la gent que no parla català quan porta més de 5 anys. O fins i tot, jo què sé, 10 anys. I més. Sí, segurament. Però, clar, és la lluita que jo faig, no? Amb la gent que ve de fora i no fa ni el mínim esforç i que diu que no hi ha la necessitat. A mi m'emprenya bastant, sobretot per mi i perquè hi ha molta gent enrere, també, que fa el seu esforç i que lluita per això també. I és una lluita interna, però... Que precisament, no, crec que les vostres experiències segurament no són les majoritàries, no? O potser no? En el teu cas, Dani, sí que ho trobem més. En el teu cas, Toño, doncs en general potser no hi ha un entorn tan catalanoparlant quan s'arriba, no sé que sigui doncs, en el cas de l'escola, no? Que t'ofereix aquest entorn i especialment en un lloc com Vic. Llavors, quines estratègies creieu que poden ser útils per millorar l'ús del català per part de les persones migrades que arriben no en edat escolar, sinó, com en el teu cas, Toño, que arriben aquí per treballar? Doncs jo crec que el tema de l'escolarització... bueno, en el tema de les escoles, per exemple, el Consorci de Normalització Lingüística que ofereix els cursos gratuïts s'haurien d'aprofitar més i sobretot jo crec que ja més endins s'hauria de fer obligatori tant a la feina, bueno, obligatori vull dir en plan un mínim d'hores, perquè no pot ser que vingui gent catalana i en aquest cas vulguin ser atesos en català, el treballador no sigui capaç ni d'entendre i d'exigir que canvien la llengua. O sigui, és que o s'hauria de és que això ja va més endins, però el tema de que els catalans són antipàtics, no? Que no volen canviar una mica perquè la gent no pot entendre, doncs és que ja no té l'obligació el catalanoparlant, sinó que tenim nosaltres l'obligació de mínim poder comunicar-nos amb aquesta gent. O sigui, tenen tot el dret, al final, i no és possible que la gent de fora no entengui això. I fins que els catalans no s'adonguin que també és part de la seva responsabilitat, doncs mai canviarà. Llavors jo crec que va més cap als catalans que per la gent que ve de fora. Perquè també els catalans el canvien la llengua, o sigui, t'ho fan més fàcil, diguéssim. Ja, precisament, i si vols també contesta tu, Antonio, no? Una de les qüestions que volíem abordar és que normalment a les persones d'aquí se'ns diu que hem de ser més amables, no? O més comprensius amb les persones que estan aprenent català, que creieu que aquesta és una bona estratègia o funciona millor l'assertivitat i transmetre que el català és una llengua necessària? Com ho veieu? No sé, jo crec que és el mateix discurs que fan, que els catalans són antipàtics, i no és veritat. O sigui, no és veritat. Ja han passat molts anys, crec jo, o sigui, jo porto poc, però clar, jo crec que això ve des de molt abans, que sembla que els catalans aquí tinguin l'obligació, que no és així, de canviar la llengua i ser més amables encara amb la gent. I és com, ja n'hi ha prou, perquè fins que els catalans no s'aixequin pràcticament en armes i diguin mira, vinga, no t'entenc, ja fora, si no m'entens, jo què sé. Fins que no passi això, és que no hi haurà un canvi, perquè
Jo el veig pràcticament això. Fins que no caiguin en consciència, no hi haurà un canvi. I això pels catalans. Doncs, bueno, jo penso recuperar una miqueta això de les estratègies per les persones que no són, que no són com jo, que aprenen el català a l'escola. Jo estic pensant en el cas de la meva mare, que és una dona que va venir aquí amb 29 anys, ja té ja els seus 47. Jo penso que la millor estratègia cap a aquest perfil específic d'immigrants que ve aquí amb fills o que tenen aquí fills, l'única via de les poques que tenen per desenvolupar aquesta catalanització tant de llengua com si podia ser de sentiment és a través dels nens, perquè són els únics que, o dels pocs que realment tindran oportunitats o tenir espais on puguin compartir amb altra gent catalanoparlant o que tingui sentiment nacionalista. Ells són la via per aconseguir que els seus pares o la seva família més gran tingui aquesta oportunitat. Jo poso com a exemple perquè ha sigut així realment. Ha sigut l'única via perquè es pugui sentir una miqueta més part d'aquest país, tots aquests adults que han vingut aquí buscant una vida millor i que, van venir aquí sense saber ni tenir ni idea de que aquí es parlava una llengua diferent i que era un país diferent al que es pensaven que hi anaven. L'única forma seria aquesta. I si fer-ho més assertiu o ser més amables o més necessari, jo crec que hem de llegir la situació, no? Bàsicament, si una persona no t'està entenent, ja ho saps, que no t'està entenent. No li diràs, escolta, on queden els passadís dels cogombres i si veus que no t'entén, li dius, això vol dir tal cosa, saps? Ara, entre poc i massa. Vull dir, jo en general l'estratègia que sempre. Ja hem repetit a tot arreu, això ho sap tothom. No canvia la llengua. Tu, amb naturalitat del món, parles. Potser has de fer amb un somriure més gros. És possible, sí, que ho hagis de fer aquí que et faci mal, fins i tot aquí. A les galtes de somriure, però fes amb naturalitat i et sorprendrà perquè jo molt poques vegades he hagut de trobar-me amb algú que no m'entengui en català. És que m'ha passat molt poques vegades perquè tu et preguntes alguna cosa que pot semblar més complicada o no, però tu ho fas amb naturalitat i la gent t'entén. Fes-ho sense problemes, sense sentir-te malament. Fins que no naturalitzem nosaltres mateixos és difícil que altra persona ho faci. I ara que parlaves també de la qüestió, no? de les mares, de la identitat de les criatures, no? que estan escolaritzades aquí, com creus que es viu la identitat quan has migrat amb una edat, diguéssim, infantil a Catalunya, la identitat nacional, la del teu país d'origen? És una dualitat molt curiosa, molt bonica també, perquè pots combinar la teva cultura, en el cas la colombiana, amb la catalana, de forma natural, no hi ha problemes, això. Sí que és cert que encara que jo em senti molt català, ja porto molts anys i senti català i també colombià, sí que hi ha certes coses petites que em fa que senti que em falti alguna cosa més. Exemples molt tontos, però jo què sé, tots els companys meus de classe, totes les seves mares i pares ja es coneixien d'haver fet vida a la ciutat i jo sentia que aquesta part jo me l'estava perdent. També, més tonteries, la cultura popular, participar en coses molt concretes, molt catalanes. Encara que ho pugui fer, no tingui problema i tal, i conegui tothom, encara sento una petita cosa que és com potser no acaba de ser del tot el meu espai perquè això porta gent molts anys, jo, encara que porti aquí tota la meva vida, puc sentir una miqueta de encara no acaba de ser el meu lloc. Però jo crec que això es va transformant amb els anys i la gent realment aquí sempre ha sigut superoberta amb tothom, per tant, són petites coses que a poc van desescalant-se. És molt més complicat que desenvolupi una persona que ve adulta, evidentment, però pots no sentir-te català viure a Catalunya respecte a la cultura i la llengua catalana. Vull dir, no passa res. Jo a ma mare crec que no se sent, sé que diu que no és catalana, però està aquí, respecte al català, li encanta Catalunya, i prefereixo això a que algú es faci dir català quan està fent totalment el contrari al que seria defensar Catalunya. Per tant, jo crec que és una dualitat que es pot mantenir perfectament i de forma natural. Jo puc estar, quan he tingut parella, a mi casa, a la meva parella que parli català amb la meva família, encara que ells, alguns no parlin català, sense problema. Venen un 24 de desembre a fer el dinar, jo me'n vaig amb la seva família el 25 a fer el dinar de Nadal, i no passa res. És una cosa molt natural, no hi ha problemes. Mentre tu t'hi sentis català i facis el mínim, que és viure en aquest país i respectar-lo, ja està.
I, Toño, en el teu cas, tu participes d'espais de cultura popular. Com t'has sentit amb això que ara deia el Dani? Quina ha sigut la teva experiència en aquests espais? Doncs bastant bé, bastant bé. De fet, pràcticament això, quan vaig arribar, va ser com, jo què sé, un mes i mig. Vaig entrar directament a la colla de Castellers de Badalona i va ser molt maco. O sigui, clar, la gent et fa part d'allò. Que això també és molt important, perquè, clar, amb això també té que veure per la gent que ve de fora, pues, que els integri, no? Que facin part del projecte, no? Diguéssim. I en aquell cas, doncs, jo em vaig sentir molt ben acollit, o sigui, per tota la gent en general. I això sí, és veritat, el que dius, no? Dani, el tema de sentir-te català, doncs, en el meu cas, per exemple, o sigui, jo soc mexicà i això sempre serà, no? I és veritat que encara que jo em senti, per exemple, no sé, català, no acabo de sentir-me del tot català. O sigui, sempre hi ha alguna cosa, i no és perquè sigui per mi, sinó perquè és com l'entorn també. Vull dir, quan et trobes a gent que sigui una mica en plan sí, però tu ets mexicà, què fas parlant català? Amb aquestes situacions, aquestes petites coses et fan sentir-te de fora. O sigui, t'estan com excloent. I no només els espanyols, no? O jo què sé, o catalans, que són també espanyols, sí. Doncs també et fan sentir-te de fora i al final no acaben com de quajar això, saps? Però no, en el meu cas en general, jo sempre m'he sentit molt ben acollit, que ho agraeixo molt a tots els meus amics i a tota la gent que he conegut, i realment em fan sentir part d'allò. O sigui, sempre m'ho diuen, no? Tu ets un català més, tu ets més català que jo, a vegades m'ho diuen, i jo... Però... Gràcies, no? Però, bueno, això. I res, o sigui, és algo que la veritat que a mi em va sorprendre bastant des del primer moment que jo vaig arribar i m'agrada fer-ho. I ara, Dani, tornant al tema que deies també, no? Per exemple, en el cas de Temara, que no se sentirà mai catalana, però sí que hi ha com un respecte a la cultura, no? I formar part de l'entorn, que moltes vegades el que es diu, no? És que l'objectiu també seria que sí que transmetessin, no? la catalanitat en els fills i filles. En el teu cas, ja vas anar a l'escola i va ser així a través de l'escola. No sé si has vist diferències respecte a quan tu eres petit o ara a Vic i a altres entorns, a altres ciutats amb contextos diferents sobre aquesta qüestió. Jo no sé si és que abans no n'era conscient, però ara com paro l'orella sempre pel carrer, clar, Vic és molt maco perquè hi ha moltíssima immigració i parlen tothom en català, però sí que és cert que a vegades cada cop més sento com més castellà de cop i volta i és com de cop i volta em poso jo bastant tens, en plan, que estrany, em sento com a Barcelona de cop. Jo no sé si realment hi ha hagut canvis, realment en això, no sé, les dades demostren que sí, que la llengua, l'ús habitual de la llengua ha decaigut. No sé fins a quin punt això ha afectat a les escoles. No ho sé, més que res perquè ara hi ha més contingut també audiovisual en català, cosa que jo no hi vaig créixer mai amb contingut audiovisual en català a xarxes socials, i jo personalment tampoc mai vaig mirar TV3 ni el Súper ni tot això. Jo no mirava res d'això. Per tant, no sabria dir-te del cert si hi ha hagut canvis o no. Jo crec que veient una miqueta les dades, sí. Les dades són òbvies, canvis n'hi ha. Això s'ha de consultar amb les escoles que més treballen el dia a dia amb les criatures i poden saber si això canvi. Tot i que els pares en general jo crec que tenen la mateixa idea, que és si vens aquí, encara que els pares mai parlin en català, jo crec que en general hi ha la idea aquesta, que volen que els seus fills sí que ho facin. Per tant, espero que es mantinguin i que sí que part dels pares. Ara que ho facin els nens, no ho sabem. No, però ja és el fet de que hi hagi com aquesta voluntat o que el català segueixi veient com una llengua que obre oportunitats, doncs sí que ens dona un cert futur d'esperança. Sí, és perquè també això, retornant al tema de fer la llengua important o ser amables, jo crec que no hem de donar pas tampoc les idees polítiques rere la defensa de la llengua, de que Catalunya és una nació oprimida, és una llengua oprimida, minoritzada. Tot això és una cosa que hem de repetir, evidentment, perquè és la veritat i
no per guanyar-te la simpatia de ningú, sinó perquè és la realitat i punt. Però també és cert que jo crec que molta immigració ve aquí buscant oportunitats i tot el que puguin aprofitar els seus fills ho faran. I per això jo crec que no crec que es demostren que els pares estan a favor, per exemple, de la immersió lingüística. Per tant, és una cosa que és de les poques coses que em fan estar tranquil de que es mantindrà aquest reducte de catalanització d'immigrants. Que aquí també hi ha una qüestió de classe, no? Que moltes vegades, doncs, si són migració per motiu econòmic, hi ha com una reproducció, diguéssim, d'aquesta classe social cap als seus fills i llavors potser ja no s'aspira, no?, a que tinguin feines on el català sí que és un requisit. En canvi, doncs, les feines més precaritzades no trobem aquests requisits i això també doncs, pot portar a pensar que fins i tot des del punt de vista de professorat a les escoles o de manera inconscient que no es vegi, no?, aquesta necessitat. No sé si compartiu aquesta idea i tu, Antonio, que estàs a l'hostaleria, una mica com veus la qüestió de que no hi hagi aquesta voluntat. No sé si has tingut experiències diferents en funció de diferents llocs on has treballat respecte a la necessitat de saber català o com ho has viscut. Ja, bueno, o sigui, realment depèn del lloc, perquè sí que n'hi ha molts llocs que t'ho demanen. O sigui, i és òbvio, no?, que mentre més llengües parles, pues és millor, no? O sigui, tu tens més oportunitats. I en el cas de Catalunya, doncs, clar, si tu tens aquesta llengua, diguéssim, que tu pots parlar, que et pots comunicar i allò, doncs sí que te n'adona oportunitats. Sí, és veritat, això és una realitat. El que passa és que molta gent no és conscient d'allò i és el problema, perquè si tu no fas als teus treballadors conscients de que poden tenir millors oportunitats en el moment de, jo què sé, aprendre una llengua, que tampoc és com treure't un títol, no? Treure't el C2, perquè també a l'hostaleria no te'l demanen, doncs pots tenir més oportunitats. O sigui, no t'has d'estancar, però hi ha molta gent que és molt, com es diu, això, que se senta en un lloc i que es queda ahí i ja no vol sortir d'aquell forat. Llavors, jo crec que aquesta gent no se n'adona que pot tenir més oportunitats i això ja és cosa de l'empleador poder fer realitat aquestes coses, però no ho fan. Almenys a l'hostaleria, la majoria de la gent. Sí, i en el cas de les... O sigui, veieu diferència en el cas de les persones migrades que tenen l'espanyol com a llengua d'origen, que és el vostre cas, i persones d'altres orígens en relació a l'ús del català, l'aprenentatge... Sí, clar. Vull dir, venim aquí amb un privilegi, els llatinoamericans, que tenim el castellà com a llengua, que som hispanoparlants al final. Tenim aquest avantatge que hi ha una llengua oficial a tot l'estat que ens serveix per a tot i que tothom la sap, i estem en un bilingüisme simètric que fa que tu puguis viure perfectament a Catalunya sense saber català. Per tant, hi ha una diferència i sí que això es pot veure pel carrer, es pot veure a tot arreu. A Vic també això, repetim, als col·les pots veure més germans magrebins parlant entre ells en català i no poques vegades, si no a mi em sona haver-ho vist mai, però alguna vegada potser sí, veure germans llatinoamericans parlant entre ells en català. Clar, aquí està la qüestió aquesta de privilegi, perquè bueno, hi ha un clar avantatge o fins i tot una actitud colonial, si es podria dir, de la immigració que tenim al castellà com a llengua. Si tenim una sensibilitat o per necessitat l'hem d'aprendre, fantàstic, però és que molt poca gent es trobarà en aquesta situació, almenys que siguin nens que han d'estudiar o que sigui gent molt capficada en que vinga, anem a aprendre català perquè és el que s'ha de fer i tu trobes poc. Per tant, hi ha una diferència molt clara. No sé, tu has vist també això, no? Sí, totalment. De fet, tu, Toño, vas fer un vídeo reaccionant al cas d'Esses Gatines. No sé si vols explicar una mica què et va motivar a fer-ho. Doncs, o sigui, com he dit, o sigui, a mi la gent que realment que ve que en aquest cas, no, que tenim, com dius, no, el privilegi de parlar castellà i poder viure a l'estat espanyol sense acostumar-nos a una llengua o mínim, jo què sé, tenir la consciència de poder aprendre-la, doncs a mi m'emprenya perquè, com he dit, és com que estan faltant el respecte al meu esforç i a l'esforç de molta gent que hi ha enrere. I hi ha molta gent que, per exemple,
em sembla que pel tema de la residència et demanen, jo què sé... Bueno, sí, crec que és la residència d'agrupació, Sí, algo així, que et demanen un mínim de 40 hores de català, o alguna així, almenys aquí a Catalunya, o alguna així, no sé. Clar, tinc un amic que és argentí, doncs ell va prendre aquestes dues classes que són les... Bueno, dos cursos que són gratuïts per part del consorci, i li va agradar bastant, que ara va començar en plan a pujar més, sí, o sigui, més al nivell. I és això, depèn de la gent, no? Clar, que és el que... Sí, sempre dic, no? Que la gent que vol fer aquí, si vols venir de passada i després te'n vas, doncs, bueno, no sé, però si vens aquí a fer una família, a conèixer gent, jo què sé, a integrar-te una mica, doncs, bueno, el mínim que podries fer és la comunicació, que per mi és el més important de quan viatges. I si vens a un lloc que tens l'oportunitat, no només de part de la gent, sinó també de part de molts instituts que et donen l'oportunitat de fer-ho i no els aprofites, doncs em sembla una falta de respecte per la gent d'aquí com per la gent de fora que fa l'esforç per fer-ho. La qüestió d'agarragament és bastant rellevant en aquest sentit. De fet, un dels articles que publicarem anexa parla de Catalunya com una terra de pas, perquè realment doncs, moltes persones venen aquí a estar-hi un temps i després doncs, van a altres països, i això és un dels factors, no, que fa que no vegin útil l'aprenentatge de la llengua en aquest sentit. Llavors, clar, també ens trobem amb el repte, no, de l'ús del català en la quotidianitat més enllà de conèixer-lo, perquè no, el requisit de coneixença del català, com has dit, Tonyo, és bastant reduït, i també tu pots tenir la formació i si has estat escolaritzat a Catalunya doncs també la tens, però després en el teu dia a dia no identificar-t'hi o no utilitzar-lo. Llavors, quines estratègies o quins reptes veieu en aquest sentit? Més en l'ús del dia a dia, que no tant el fet d'aprendre'l, no? o de conèixer-lo. Crec que això ha de sortir una miqueta d'un mateix. Si no tens cap espai on hi hagi majoria o algun que puguis parlar català, te l'has de buscar. Busca't qualsevol espai on puguis fer-ho, sigui molt, molt petit, molt momentani, de hola, bon dia, vull demanar-me un cafè, i ja està. Són petites coses que serveixen per aprendre, i el meu padrastre, per exemple, que va venir aquí fa com tu, fa 4 o 5 anys, que va arribar, jo només li he parlat en català, pel pobre home, però perquè era com o et parlo jo o no n'aprendràs de manera ràpida i senzilla. I són coses que fan ells, i que ell mateix em diu, a mi si tothom em parlés català jo estaria fa temps, ja sabria català fa estona. Però clar, treballa al sector càrnic, per tant aquesta quotidianitat costa de trobar en aquest perfil d'immigrant més adult que busca feines, que estan feines més precàries, que no té un ambient catalanoparlant. Però ho has d'anar introduint d'alguna forma. La primera forma és demanar-li a l'altre interlocutor que no et canviï la llengua, o que l'altre interlocutor de per si no ho faci. Bàsicament, que els catalanoparlants costa molt, però perquè venen de molts anys d'opressió, de complexament, de diglòssia, costa que s'acostumin a utilitzar la seva llengua de forma natural davant d'algú que potser no la coneix del tot bé o que creuen que no la coneixen. Són petites coses, es poden fer campanyes, s'han fet moltes, no hi ha res que jo pugui dir de nou, però l'única forma és aquesta. I veure sobretot el català d'una forma natural, a la tele, als cartells, a les cartes, als menús. Quan ho veus així cada dia, jo crec que ho vas integrant a la teva vida com, vale, això està aquí, no és una cosa que ve d'un anunci de la Generalitat, no ve que el meu nen em ve del col·le amb les notes en català, no, és una cosa que tothom fa servir i que és del dia a dia. Per tant, sí. Sí, totalment. Totalment. Realment també veiem una certa negligència a vegades fins i tot a l'escola, no? En aquesta qüestió de que no mantenen la llengua en sembla molt greu que les escoles, que és qüestions i en altres àmbits. Sí. No sé si volies dir alguna... No, totalment, crec que ho has dit tot. Però crec que jo, igual com dius, no? O sigui, per començar, el tema visual. Si tu tens l'oportunitat de llegir un menú en català, si tu tens l'oportunitat d'una atenció en català, si tens... Jo què sé, tan sols al metge, no? Jo m'he trobat molts casos que del metge t'entenen en castellà. Sí. Plan. Clar, i la cosa és que tu quan parles, o sigui, quan si parles en català,
te la canvien, i és com... Aviam, què estem fent? Quina comunicació? Què fem senyes? O jo què sé, com et va millor, no? Però penso que com dius, no? Aquest tipus de coses que són petites són les que s'haurien de canviar, perquè si no, no hi haurà un canvi en general, crec jo. A les escoles, a l'hostaleria, als hotels, jo què sé. Bueno. I corregir la gent, no em refereixo a corregir de com parla, que això és una cosa en plan, si vols corregir algú, endavant, però no seria més rellevant. Has de llegir l'ambient. Si és un amic teu i estàs parlant, d'acord, fes-ho. Si és algú aleatori que estàs parlant, no cal dir-li com es pronuncia, allò que sé, pallejar, saps? Però em refereixo a corregir les actituds, al igual que tu podries corregir una actitud masclista o homòfoba d'un amic teu, doncs jo, quan els meus amics estem a un bar i algú li dona la gana de parlar en castellà, al cambrer li dic no. Jo a ma pare li dic no. O porto algun amic a casa i comença a parlar o que canvia la llengua. Ho fan inconscientment a vegades. Allò que sé, ma mare, li dic, no, sisplau, parli en català. Són correccions que tu, com a persona amb consciència lingüística, has de fer. Vull dir, tens aquesta consciència, no tothom la té, ves-la a poc implementant, si hi ha confiança, clar. Però això és una cosa que fa moltíssima gent, fins i tot indepe, nacionalista, fa aquests canvis de llengua i jo els dic, no, escolta, li pots parlar, predicar amb l'exemple i també corregir. Jo amb tothom li parlo, tothom veu que jo parlo en català. Treballo al Departament de Cultura. Entra la dona de neteja, comença la secretària a parlar-li en castellà que no sé què. I veu que jo tranquil·lament li parlo en català que m'entén i després et queda mirant en plan, pues, jo penso, sí, és que és molt senzill, és molt fàcil. Per tant, corregir tranquil·lament els comportaments que siguin, bueno, anava a dir que no són catalanòfobs, però són diglòssics, al final. Corregeix-ho al teu entorn. És el primer que pots fer, el més fàcil. A mi em va passar alguna molt curiós, que clar, jo fa poc me'n vaig treure el DNI. Mira que bé. Enhorabona. Sí. I clar, jo vaig anar a la policia perquè jo no sabia activar el DNI electrònic, i jo vaig anar perquè ja estan els quioscos aquests, no? Que fiques allà el DNI i ja està, no? I clar, jo em vaig dirigir a la policia en català i estava la de neteja al costat. I jo estava preguntant, com em puc treure el carnet electrònic, com ho puc fer? M'han dit que el quiosc i així. I la policia directament em diu, perdón, no te entiendo nada, ¿me lo puedes decir en castellano? Y dic, no. Y la senyora Nentella le va començar a traduir lo que jo le deia a la policia. T'ho pots creure? O sigui, va ser increïble. Molt bé, I és molt curiós, algo que has dit, que també m'ha passat molts cops, que quan hi ha un grup de catalans, no, diguéssim, i això en tema d'independentistes i coses així, hi ha molta gent que és així, no sé per què, però clar, hi ha un grup de 15 catalans i una persona de fora, no? I que no parla català, que parla castellà. De cop, totes les 15 persones que són catalanoparlants canvien directament, només per una persona o per dues, que és com, per què ho has de fer? O sigui, no entenc. O sigui, no entenc el... De fet, és una falta de respecte. Jo totalment, sento, no l'estàs fent... És que aquesta persona està aquí, està vivint, fes-la sentir part del país. Vull dir, formar part del grup, per què la tractaràs diferent? Que fins i tot em sembla... Una cosa és que no li parlaràs de coses molt complicades que no entendrà de primeres, però, jo què sé, a poc saber llegir la situació. Això és molt senzill i em sembla això. Em sembla de mala educació directament fer aquesta exclusió. Hi ha gent que t'ho defensa. És que és de mala educació parlar-li a algú en català. Mira, no, al contrari, em sembla una falta de respecte. He patit més faltes de respecte per tot el contrari, que és que jo estic parlant en català i que em continuïn parlant en castellà perquè en el seu moment tenia un NIE. Treballadores públiques de l'Ajuntament de Vic, i és com... No sé, s'estan rient a la meva cara perquè estic aquí parlant en català, estem parlant en català i a la que veus que tinc un altre document, canvies. O quan tinc tal nom que veus que evidentment és llatinoamericà perquè és un nom compost, doncs clar, són situacions que... I en el vostre cas teniu molta consciència lingüística, però en el cas d'algú que s'està animant a aprendre català, potser sense tanta consciència lingüística, és com, ostres, jo estic aquí fent l'esforç i justament és contraproduent, no? Absolutament. Sí, al principi és això, desmoralitzador, després fa ràbia i ja últim penses, hòstia, quina pena que aquesta gent hagin hagut d'aprendre, hagin interioritzat que la seva llengua val tan poc la pena que ningú està interessat en fer-la servir. Exacte. I és com... em sap greu. I per això és important l'activisme lingüístic que fem els perfils que no som catalanoparlants, bàsicament. Totalment.
Sí. De fet, no, anant a la qüestió política, més enllà de la qüestió lingüística, de fet, no, abans parlaves del cas del teu pare, en un context no, laboral, doncs que... No, el meu padrastre, el meu pare... Perdó, el meu pare el teu padrastre, perdona. Bueno, parlaves d'un context laboral que, ostres, té moltes reivindicacions a nivell de millores de condicions laborals que podria ser propici per fer un apropament, potser des de l'esquerra, i d'aquesta manera doncs, i la conscienciació nacional, l'independentisme i tota, diguéssim, la lluita d'alliberament nacional i social podria ser propici per apropar aquests perfils. No sé com ho veus. De fet, sí, si no m'equivoco, per exemple, els temporers de Lleida, hi ha moltes associacions que fan molta feina en aquest sentit, i jo no entenc per què no veig aquests mateixos moviments, potser perquè no són tan precaris com poden ser els temporers de Lleida, però les Càrniques d'Osona, les condicions també són bastant precàries, i no estic veient cap moviment que inclogui les demandes de millora, però alhora també inclogui tota aquesta reivindicació nacional i de classe, i inclogui també tota la qüestió lingüística, que és que si no és en un conjunt, per mi es perd el sentit de tot, perquè si no es canvia tot no estem canviant res realment. No podem demanar més llengua si continuem amb el model econòmic, i no podem canviar el model econòmic si la gent no se sent part d'aquest país, ni al final estem favorint la creació de guetos i que això, que hi hagi una part que sigui exclosa per algun estrany motiu, i que si estem en contra que s'ho faci a Espanya, perquè ho estem fent nosaltres voluntàriament fent-ho, amb gent que hauríem d'estar ajudant perquè estan en pitjors condicions que nosaltres. Com veieu això? L'altre dia vaig escoltar que hi havia el cas d'una persona d'un sindicat, no direm quin, que canviava de llengua, podem imaginar-nos de quin tipus de sindicat parlo, però canviava de llengua quan es dirigia als obrers de l'àmbit del sector metal·lúrgic, no? Com assumint que no podrien parlar en català o que no es podria fer feina sindical en català en aquest sector, no sé, això, per part de sindicats d'àmbit més estatal o que no tenen doncs, la qüestió lingüística com un eix vertebrador. Pues, no sé tu, Tonyo, com ho has vist, però jo crec que és una... No sé si t'ha passat que estàs parlant de cop i volta i et canvien de llengua, és una falta de respecte i et sents com... Et penses que soc més aturat o alguna cosa, o que soc inferior, quan he fet l'esforç en aprendre-ho, i fan això. A mi em sembla que em sembla una falta de respecte. Puc entendre els motius, puc entendre la diglòssia i tot, però és igual. Tens una responsabilitat com a persona que està treballant a cara públic o una persona líder d'un moviment, per tant, jo crec que això t'ho has trobat tu encara més. Però, molts cops, de fet. O sigui, amb el simple fet de... O sigui, per exemple, quan portava molt poc temps aquí, em vaig trobar amb una senyora que jo em vaig aprendre bastant amb aquesta senyora que ja no la volia ni veure, que clarament em va dir, però si no parles bé el català, millor no parlis. I jo, directament, que sí, que va ser en plan, I clar, era de les meves primeres feines, i jo vaig flipar amb aquesta senyora, perquè això no s'ho diu a una persona, no s'ha de dir això, o sigui, al contrari, no? L'has d'animar, i si mínim està fent l'esforç, doncs, jo què sé. Bueno, i és una persona que vol sentenciar a mort el català, perquè si només vols que es parli perfectament, a nivell demogràfic, això vull dir, estàs condemnant a mort el català si no vols que la gent que arriba aquí l'aprengui. En aquell moment jo veia això majorment en les persones castellanoparlants, però en una catalana parlant va ser la primera vegada que em va passar i va ser molt increïble. Autosabotatge, totalment. Sí, totalment. I llavors la qüestió menys política que deia, no? de potser doncs, fer aquest activista lingüístic i en l'àmbit laboral, no? I realment doncs, intentar connectar amb les preocupacions amb el dia a dia de les persones migrades de classe treballadora, creiem que això contrasta, no? Seria una estratègia que podria ser viable i que doncs, tant de bo puguem desenvolupar més, però que contrasta amb discursos antiracistes que tenim la sensació que es queden més com en un àmbit acadèmic o urbà. No sé com veieu això i també en relació a la qüestió lingüística en general, però també a les preocupacions socials i del dia a dia. Jo crec que aquí hem de parlar també de construcció nacional, de què volem ser tribu-nació, una cosa que està a l'ordre del dia dels catalans que preferim ser, i és una cosa que, malgrat en Pau descansi el procés, va fer una cosa molt bona, que és crear comunitat. Per primera vegada
jo sentia que estava formant part d'un país, però que estava ajudant a construir alguna cosa. I jo, per el meu compte, amb tothom ajudant, a construir un projecte en comú junts. Per tant, és una cosa molt bonica que l'independentisme ha de recuperar, que és aquesta voluntat de ser nació, perquè és la forma més ràpida de construir aquesta identitat nacional, no? Que després això es vol reproduir també en temes lingüístics, però també és molt important que no oblidem, a part de la llengua, la identitat. I és una cosa bona que es va aconseguir durant els anys del procés, que jo que em podia parlar català, em podia sentir mitjanament català, però de cop i volta veure tanta gent que et feia sentir això com a casa, que estaves ajudant en una cosa, que al final és com una família que realment no tenies aquí, crec que és una cosa que ens va unir a tots i crec que és això la millor forma de tornar a recuperar tota aquesta embranzida que teníem fa 10 anys. Un projecte polític independentista, nacionalista, que evidentment reivindiquem totes les causes socials importants. L'antiracisme per mi és clau en la lluita de la construcció nacional, perquè ara tenim discursos suposadament independentistes que et diuen que no, per haver nascut de no sé on, no pot ser català de cap forma. Totalment. Encara que siguin una minoria molt sorollosa i cada cop no tan minoria, i ens haurem de menjar uns quants anys molt de catrabombori, jo crec que és una estratègia totalment contrària al qui vulgui realment construir una nació catalana, i és fer-li... És regalar, és bàsicament no lluitar una lluita, una batalla que no està perduda. És regalar-li tot a Espanya. Per què volem deixar de crear nous catalans? Quin és el problema? Per què volem que algú que ja se sent català, que ja se sent part d'aquí, per què li estem dient que no forma part d'aquí? Si voleu ser una tribu, endavant. A mi em sembla una falta de respecte cap a totes les persones que han lluitat i que han estat represaliades en aquest país, tant ara com fa molts anys. Jo crec que és una qüestió molt important, però sempre hem de tenir clar que en aquest país no només hi ha lluites antiracistes, antifeixistes, tot forma part d'un conjunt, que és al final Catalunya és una nació oprimida. Això és la causa principal. D'aquí se'n deriva tot. Totalment. Sí, jo crec que al final s'ha de saber integrar a la gent que vol fer-los part del projecte, no excloure aquesta gent, perquè també estan lluitant per això. O sigui, al final, com dius, a mi m'ha passat que he vist molt que els catalans a vegades no diuen ni que són catalans, o sigui, directament diuen que són d'Espanya o que són espanyols o jo què sé, perquè jo què sé si que és perquè la gent entengui d'on ets o jo què sé, però directament diuen que no són catalans, que és part de la seva identitat, no? I una altra cosa important, la llengua és part de la seva identitat, les tradicions, tot això és part de la identitat catalana, i si no esteu per defensar-la, doncs hi ha un error, no? I si a sobre hi ha gent, no? Com dius, no? Que són gent de fora i els exclous d'aquest tipus de projectes, doncs alguna està malament. De fet, una mica també comentàvem això perquè a vegades tenim la sensació que des de l'antiracisme hi ha com una certa mirada fins i tot paternalista cap a les persones migrades, com si no fossin capaces d'aprendre català o d'entendre el conflicte nacional que es produeix a Catalunya i als països catalans. De fet, és hipòcrita. Jo sempre ho he dit, totes aquestes activistes, per exemple, d'esses latines, que moltes eren activistes, algunes colombianes, d'universitats bastant riques de Colòmbia, tot sigui dit, dient discursos d'aquest estil, i també activistes catalans que moltes lluites, però menys mirar-les de Catalunya, a mi em sembla una cosa molt hipòcrita. Primer hem d'assumir la nostra realitat. Som persones amb un privilegi, que és el privilegi lingüístic. No tenim cap mena més de privilegi. La resta estem fotuts, això és veritat. Hem immigrat a un país on no teníem res, bàsicament. I estem aquí lluitant cada dia per aconseguir-ho. Això sí, ara la gent d'aquí també té les seves lluites. També hi ha gent que és pobra, també hi ha gent, però la lluita lingüística també és important perquè és un tipus de discriminació molt bèstia, molt greu. Si no el saps veure, ets part del problema. Ja està. I no saps reconèixer, buscar privilegis en tothom menys en tu mateix. No sé, som llatinoamericans, som el viu exemple de, molt bé, tenim independències, però la nostra existència implica que Espanya ha guanyat en alguna cosa, que és
jo no sóc el fill de les indígenes que no van matar, no. Sóc el fill de les indígenes que van tenir fills amb colonialistes i per això tinc la seva llengua. Punt, ja està. Puc fer una cosa, ho assumeixo de realitat i no la reproduiré mai més. Hem de fer això. Sí, totalment. De fet, no, amb el cas de les gatines van ser Vox i el PP també qui van obertament defensar i és curiós, no?, en aquest sentit. O sigui, hi ha com certa estratègia en aquest sentit com de... Són partits racistes i Aliança, evidentment, també, però sembla, no?, que sobretot en els espanyolistes, en el cas de la migració llatinoamericana, en el cas de la migració llatinoamericana, com de dir, ostres, a vosaltres potser sí que us volem perquè... Bueno, una certa estratègia, no?, d'apropament i és preocupant en aquest sentit. Bueno, que estàvem comentant abans, que es feia gràcia això. Jo vaig fer una comparació molt agosarada, però vaig dir, ostres, això, de fet, estava pensant l'altre dia, ostres, això em sembla molt aquesta nova onada d'hispanitat, de voler crear aquest sentiment. Dic, això em recorda molt al sionisme, perquè és com voler en un país portar gent de tot arreu, crear aquest sentiment de perquè som una llengua que se'ns ha imposat, doncs ara de cop i volta sí, som un conjunt i som ciutadans del món, però realment som ciutadans del món, esteu fent el projecte nacional espanyol. I evidentment ho estan aprofitant i això seguiran fent i em fa ràbia que molts llatinoamericans caiguin en aquest discurs quan després són els primers que estan defensant estan celebrant la independència del seu país, saps? Però bueno. Fa poc va passar alguna cosa a Mèxic, en aquell cas va haver un assassinat d'un exgovernador de tal estat de Mèxic i va dir una política del PP, em sembla, sí, del PP, que clar, que la presidenta de Mèxic, en lloc de demanar en lloc de demanar les disculpes del tema del genocidi que va fer Espanya a Mèxic, hauria de demanar hauria de pedir perdó per el tema del genocidi que està fent el narcotràfic de Mèxic. I clar, els mexicans van dir sí, no, clar, és que sí, tenen raó els espanyols, jo què sé, i jo flipant, en plan, és molt diferent el que va fer a Espanya i què està passant ara a Mèxic, és totalment diferent. Ara, estem parlant una llengua que, per començar, no és ni nostra, estem tenint tradicions que també no són nostres i la majoria de la nostra cultura va en relació a un altre país. Per què li hem d'agrair a aquesta persona, saps? O a aquest país. És increïble perquè, clar, la gent, almenys centroamericana, latinoamericana i d'aquesta part del món, doncs cauen molt fàcil en propaganda, tan sols de dir-te sí, no, aquells estan equivocats i aquells no, i com, no sé, és com propaganda política i ja està. Som molt acomplexats. O sigui, jo ho dic molt dels catalans, ho dic moltíssim, que som molt acomplexats per tema lingüístic, però els americans també són molt acomplexats, vull dir, tant de celebrar independències i tal, però després, amb la realitat de la situació, són molt acomplexats i es creuen uns falsos sentiments d'hispanitat que no sé d'on surten i ens agreu que hagin quadrat d'aquesta forma. Clar, a mi també em surt fins i tot, no, com la idea de dir, ostres, m'ajunto amb el més fort, no? M'ajunto amb l'opressor, no sé si... Sí, al final tu vas amb un projecte, sincerament, que t'hi sentis còmode i tal. Si l'altre projecte està més fort ara mateix, doncs potser és més fàcil o no lluitar o participar en ell, saps? Per tant, així funciona. Quin antídot creieu que podríem tenir per tot plegat? No sé, per exemple, tornem al tema de Mèxic, no? Ara s'estan recuperant l'ús d'altres llengües que eren indígenes, estan fent cursos, estan a l'escola ja pots aprendre una llengua que fa 1000 anys, o sigui, fa 1000 anys que no parlaven. I tot aquest tipus de coses que ofereix, no? En aquest cas el govern, pues, et fa tenir una actitud diferent. En aquest cas, pues, recuperar la teva essència, no? La teva identitat, les teves ganes de tenir algo que era teu, no? El nacionalisme, no? De dir, bueno, això és meu i me'l vull quedar per mi. Jo no sé quina actitud s'hauria de tenir aquí realment, però jo crec que algo semblant en plan de dir, ja n'hi ha prou, perquè si no mai avançarem i jo crec que és primordial
no sé, m'he anat una mica. D'una forma molt tranquil·la explicar això, la hipocresia que hi ha darrere del tot i d'agafar la gent que tingui aquest discurs. Jo per sort me n'he trobat poques vegades, perquè a casa en general ha sigut bastant gent que ha vingut aquí i dit estàs en un país, has de parlar la llengua que hi ha aquí, punt, ja està. Hi ha casos que sé que no és així, però agafar aquesta gent i dir-los escolta, si el teu país és independent, no conserveu cap mena de llengua que existia abans, no passa res. Ara estàs a un país nou que no és independent i que la llengua que, almenys encara, a part de patir moltíssim durant molts anys, s'ha aconseguit mantenir i encara prou bé que està per tot el que tenim, no contribueixis a destruir-la, ja està. Sí, amb que facis això, ja està. Fer-li conscient de forma educada, molt tranquil·la, si pot ser ja, evidentment, si et venen amb un gag catalanòfob, com és les latines, home, estem parlant de que estàs fent això davant de la institució de la capital del país, vull dir. Un respecte, amb aquesta gent ja anem de cara. Amb altra gent, pues, això, explicar-los molt tranquil·lament perquè s'han equivocats o fer-los veure això, la hipocresia que implica venir d'un país que s'ha colonitzat i adquirir aquestes actituds colonialistes. Clar, colonitzadores, colonitzant. No ho sé ja. Sí. Vale, doncs jo crec que hem tocat bastant tots els temes que ens interessaven. No sé si se us ha quedat alguna cosa així com alguna última frase per dir. Jo vull remarcar, cosa que ja he dit, però tenim por de cara, no només tenim d'enemics els espanyolistes, sinó que tenim anomenats catalanistes que només fan del tonto útil d'Espanya. Recordar que Catalunya és una nació, s'ha construït amb gent de tot arreu, i per què voleu ser tribu? Per què voleu autodestruir-vos d'aquesta forma? No li poseu les coses fàcils a Espanya. Ja està. Siguem una nació, fem país junts, que, tot repetir, no m'he sentit mai tan català com quan estava entre tots, fent, encara que fossin mentides, el que sigui, jo estava molt content participant en el projecte independentista. I és una cosa bonica i que tant de bo es recuperi i que acabem guanyant. Però només amb això, de sentir que hi ha un projecte que la gent s'hi sent part i que tothom hi pot formar part, és el més important. Clar. Jo volia dir que en plan, que, bueno, Espanya, bueno, que Catalunya mai serà d'Espanya. I això és una realitat que els catalans haurien de tenir els collons de dir no sóc espanyol, no sóc d'Espanya, sóc de Catalunya, i si et pregunten on és això, doncs que els busqui al Maps, perquè ja no hi ha prou d'estar explicant, doncs mira, som d'aquesta part, parlem d'aquesta llengua. És igual, jo crec que haurien de tenir ja els collons ben agafats i dir ja n'hi ha prou i el que te pregunti, doncs ja està. Cop de puny si no en tenen. Doncs bé, gràcies Toño i Dani per aquesta conversa i ens quedem amb moltes idees i molts aprenentatges per seguir enfortint el nacionalisme d'esquerres, inclusiu, no? I transformador, doncs, que realment pugui tornar a fer un projecte, no? que ens uneixi tots per trencar amb l'estat espanyol i per recuperar la nació catalana. Moltes gràcies. A tu. Adéu.